Camí de 3/4, donem la benvinguda a l'Anna Guitart. Hola, Com estàs? Molt bé, feliç. Recuperada? Sí. Ha costat perquè va ser molt intens aquest any al Sant Jordi, però sí. Èxit total, no? Feliç, sí. Va anar molt bé. Jo crec que ningú s'ho esperava, que anés tan i tan bé, no? Les ganes que teníem de Sant Jordi, de carrer i una mica... Jo crec que ens va costar una mica la normalitat. Sí, va ser una mica miratge, no?, en algun moment, de dir, ai, ja podem anar així pel carrer o...? Tothom al carrer, Tothom al carrer. Però no només a les llibreries, sinó al carrer. Prenent-se alguna cosa, comprant la roba, al carrer. Fent cua, que a mi em va impressionar molt, perquè a més hi havia aquells espais delimitats que havies de fer cua. Jo em vaig parar una estona a escoltar, a veure la gent. Una paciència, una cosa, bueno, fantàstica. Com civilitzada. No, tot molt civilitzat. Moltes ganes, sí. Sí que és veritat que després va passar una cosa que normalment no passava per Sant Jordi, que és que un cop accedies al recinte, podies mirar els llibres amb calma, sense tenir no sé quantes persones a sobre, no? I podies anar... Que per això alguns deien, bueno, igual podeu anar més ràpid els que s'ho I que va fer un dia fantàstic, clar. No, tot, els astres es van alinear. Bueno, i que a més, això m'ho explicava el Xavi de la No Llegiu, que a més, els dies abans hi ha hagut molta gent que aquesta vegada també ha fet bastant, que això també ha ajudat a esponjar una mica. Això que dius tu, de no anar amb agobiats allà, sinó que des del dilluns, dimarts, ja hi havia gent que... I que en tenim moltíssimes ganes, tots. Jo crec que quan obrin els restaurants, jo crec que s'ompliran. Jo crec que ja estem tots reservant quan sortim d'aquí pel dia 10, no?, per sortir a sopar. Estem desitjant de fer una mica de vida normal. Avui, per tant, ja, sense la pressió, ni l'urgència, ni allò que li demanem a l'Anna, proposa'ns en més d'un, infantils i juvenils i de tota mena, tornes a fixar-te en un tema d'actualitat per recomanar-nos una lectura. Sí, que ha estat una bona notícia, ho vaig llegir al diari Ara i vaig pensar, i que bé, mira, continuem amb l'oasi, no? Aquesta vegada, normalment, quan parlem del canvi climàtic, és sempre des de la desgràcia i de què anem tard amb tot. Llavors vaig descobrir una notícia sobre un estudi, una nova tècnica genètica. Hauré d'anar mirant els meus apunts i estic pensant en el Daniel Arbós tota l'estona, que no em renyi, perquè, a veure si ho sabré explicar bé, diu, una nova tècnica genètica revoluciona l'estudi de la biodiversitat. I una mica el que diu és que s'han pogut extreure seqüències genètiques d'animals vertebrats que donen una informació molt important, que té una utilitat pels humans, perquè tenim aquesta cosa de sempre utilitzar el món animal per intentar trobar-hi reflexes i coses que ens puguin ajudar. Llavors, alguns dels descobriments que han fet ens podran ajudar perquè han trobat, per exemple, evidències de malalties neurodegeneratives que potser podrem veure que tindran una aplicació per nosaltres. I una cosa molt important també, que és que gràcies a aquests estudis que estan fent aquestes seqüències genètiques es podran fer projectes per conservar espècies que estan en perill, perquè així trobaran la manera o els donarà pistes per saber com s'ha de fer per poder-les conservar. I m'ha semblat una notícia extraordinària, per variar, i m'ha fet pensar de seguida en un llibre que és del Gavi Martínez i del Jordi Serrallonga. El Gavi Martínez és un escriptor viatger, és una persona que jo crec que en algun moment tots voldríem fer pels viatges que fa, per com després ens els explica, els llocs on accedeix, per la mirada que té dels llocs que visita, perquè això és molt important. Hi ha altra gent que també viatja i després no té el mateix interès que t'expliquin el que han vist. Ha fet aquest llibre amb el Jordi Serrallonga, que és arqueòleg, naturalista, explorador. Hi ha aquesta part mítica, o a mi em sembla, mentre l'anava llegint, aquesta cosa d'aventura, ara que no podem viatjar encara més, però a més ells tenen, jo crec que hi ha com una mena d'ingredient mític, d'aquestes exploracions, d'anar a llocs on molt probablement nosaltres no anirem mai, llavors gent que ve i que t'ho explica i que t'assenyala i que et diu què hi ha. Llavors han fet aquest llibre amb la Joana Santamans, ara podeu veure la coberta, és preciosa, em sembla que tenim algunes imatges de dins també. La Joana Santamans és una artista, a mi m'agrada molt, ha fet diversos llibres on la natura era molt present i aquí, a més, al final del llibre t'expliquen que s'han fet amb molt rigor, buscant una mica imatges que ja existissin fetes per científics, per naturalistes, i en el cas dels animals més mítics, reproduint obres d'artistes que els han imaginat d'alguna manera. Llavors el llibre ens parla dels animals dividits en 3 grups, els que ja estan extingits, els que són vius i els que són mítics, que podrien ser el monstre del llac Ness, per exemple, que clar, ells expliquen que, encara que sembli increïble, hi ha gent que creu
que existeix, no? Bueno, perquè hi ha aquesta cosa, jo recordo anar al llac Ness i ficar-me dins i pensar, ai, saps? O sigui, potser, no? Sabem que no, però l'any 34, per exemple, un diari va publicar una imatge del monstre que després es va demostrar que era un muntatge. Però com tot això, d'alguna manera, aquesta cosa com més mítica, encara la conservem i és bonic, no? Ens parla d'altres animals que potser són menys coneguts. N'hi ha un que és mig elefant i mig humà. I aquest és propi de Tanzània. Clar, ens acosta a espècies que, evidentment, no coneixem tot el que hi ha de llegenda darrere i, a més, molts animals que sí que ara existeixen, que podem veure, però que molts ens diu vigileu perquè els hem de cuidar. I parla, per exemple, de les ovelles negres, que cada vegada n'hi ha menys. Llavors explica que és perquè se'n van adonar els pastors que les ovelles de llana més clara són més fàcils de tenyir i, per tant, econòmicament surten més a compte. I van començar a prioritzar-les i les ovelles negres cada cop n'hi ha menys. I et parla, el Gavi Martínez va estar a Extremadura, diu que és increïble veure la bellesa d'un ramat negre i llavors com estan intentant conservar-les. Me'l deixes? És que tinc unes ganes d'obrir-lo mentre anava... He vist un unicorn i la meva filla fliparà, llavors. Doncs escolta... Clar, és que ara pensava que, a més, és un llibre que aquest sí que... E-book no pot ser. L'e-book, que té molts avantatges, per aquest tema també és una reconciliació amb el paper. Està superben editat, la veritat, i les imatges, com deia, de la Joana Santamans són extraordinàries, però tot, perquè cada animal és una història. O sigui, hi ha un rigor científic, però a més hi ha una història, que és això que ens agrada tant, que ens expliquin històries. I mira, el pròleg... Anava a dir pròleg de Viggo Mortensen? Sí, el pròleg és de Viggo Mortensen, que a més explica que li ha agradat molt el llibre, que l'ha entretingut molt, i destaca una cosa que m'agrada molt que hagi destacat d'un dels capítols, d'un senyor a Uganda que diu, mira, m'ho he apuntat i tot perquè m'ha semblat preciós, diu, hi ha moltes coses que no he vist mai, però hi crec. Seria estúpid creure que el món és només el que jo veig. I m'ha semblat que servia més perfecte per explicar aquest llibre, que ens parla d'un món que moltes vegades no sabem que existeix, però que hi és i que és una meravella. I que si algú l'explica ens el dibuixa com ells, és perfecte. Aquí hi ha la proposta feta. Gràcies, Anna. Toni, bon dia i bona hora. Hola, bon dia, què tal? Em va cridar molt aquest llibre quan el vaig... És un dels que vaig veure la setmana passada, em fa gràcia que l'Anna l'hagi portat perquè és un llibre que realment crida molt l'atenció i vaig pensar això que has dit tu, que això per e-book no serveix. Veus? Que bé que algú no serveixi per e-book. El paper, no? De tant en tant. Sí, de tant en tant, sí. Escolta, Toni, veig que vols començar el resum polític de la setmana parlant de ponts, justament abans d'anar a la publicitat.